Hola, hola, hola! Benvingudes i benvinguts a una nova review de Drag Race Espanya d'Ella Drag més enllà de RuPaul. Ei, xiquis, què tal? Com esteu? Què vos ha paregut el capítol d'esta setmana? Bé, no comenteu encara? Bé, sí, podeu fer-ho així en els comentaris, perquè a qui toca comentar-ho és a mi i a la convidada d'esta setmana, perquè en este capítol d'esta review el que farem serà anar-nos-en cap amunt per a visitar el veïnat del nord. Ens anirem a Catalunya, amb una reina que, tot i ser de Castelló, desenvolupa el seu art a la ciutat condal. I és que esta setmana ens visita la reina Metal Kimby. ¿Qué tal, reina? Com estàs? Hola, què tal? Pels que no me coneixeu, som Metal Kimby, una noia de 16 anys atrapada en el cos d'un lenyador. Bàsicament és el meu drag. Estic molt bé, la veritat, una mica de calor ara mateix, perquè així a Barcelona estàs començant a fer una miqueta de calor i he decidit, pues, bueno, anar amb les meves pells més fantasioses, aka Eevee, el Pokémon, per a comentar aquesta review en tu. Tranquil·la, perquè a Barcelona fa calor, però així a la comunitat valenciana, i més concretament al sud on estic jo, també fa moltíssima calor, però bueno, aprofitarem per a parlar del capítol i així ens refrescarem també un poc, no? Com, no sé, d'esta manera, parlant un poc del capítol, encara que ha sigut un capítol que ha tingut molt de foc, però ara després ho comentarem. Però abans, com bé has dit, Metal Kimby, si no la coneixeu, així baix, en els comentaris, teniu les seues xarxes. Les xarxes que també teniu són les del podcast, les de la review, d'acord? Teniu ahí l'Instagram, el Facebook, el Twitter, que podeu seguir-nos també per a conèixer molt més sobre el drag valencià, i també, si vos agraden les review, podeu seguir-nos en el podcast, així, en el YouTube, perdó. I ja que he fet així un poc de publicitat, tant teua com meua, anem a enfilar amb el maxi repte d'este capítol. Has vist com ho he enfilat? Sí, sí. Que era també fer precisament publicitat d'Espanya com a destinació turística. El capítol realment ha començat amb el mini repte, un mini repte un poc absurde, però bé, també tenim ganes d'un mini repte no tan cultural com els anteriors, sinó més absurde, en què les reines es vestien de sumo per a lluitar entre elles i la que guanyara decidirà les parelles del maxi repte, que com he dit, serà un maxi repte de publicitat, de crear un spot publicitari com ja s'han fet en altres franquícies. La passarel·la en este capítol ha sigut una passarel·la dedicada a la reina de la televisió, Rafaela Carrà, que ja ho hem vist també en altres franquícies. Així és que començarem a comentar el capítol amb la primera parella que ha creat Estrella, que és la que ha guanyat el mini repte, que era la parella creada per ella i per Sharon. Elles han fet un spot que, al meu parer, crec que és el spot més sensat, no? Com el més entenible, amb tot el que ha de tindre un spot publicitari. Sí que és de veres que amb referències molt sexualitzades, també perquè per allò de que el Pollofre ha patrocinat este capítol, no? I és com que les tres parelles han jugat molt amb el sexe en el seu spot. Jo, per a mi, ha sigut el spot més professional. La parella Sharon Estrella ja l'havien vist en altres capítols, però funciona molt bé i és de veres que Estrella ha jugat a estar salvada. Bueno, Estrella ha anat a lo seguro, però ha anat a lo seguro perquè n'hi ha una química entre les dos que és innegable. I, com vas comentar tu, la professionalitat es nota sobretot, no, ja només per Estrella, perquè ho ha fet meravellós, l'humor aquest que té tan físic és impressionant, però lo professional jo crec que ja ha sigut per part de Sharon, de com ho ha dirigit tot, i aquestes vibes de Club 96 del RuPaul americà va ser, crec que, un punt molt a favor d'elles, perquè te recordava sí o sí a aquest post de Naomi Smalls i Valentina, crec que va ser, si no m'equivoque.
I, bueno, sí que va estar tot molt sexualitzat, com has dit tu, per lo de que els despollofres han dit, bueno, anem a patrocinar això, però no està tan sexualitzat com, per exemple, uns altres que comentarem ara després. Ha sigut un spot boníssim, jo m'he rigut moltíssim, o sigui que per a mi un 10 les dos, la veritat. És que sempre que eixen a escena les dos, jo crec que s'ho mengen tot, però absolutament tot. És que són una parella que juntes, com a parella, ho fan molt bé, separades és de veres que són grans artistes, però clar, se junten i Estrella ha jugat un poc a salvar-se el cul, i és que a aquestes altures de la competició, bé, durant tota la competició, però és de veres que a aquestes altures has de jugar, no te la has de jugar, sinó has de jugar a el segur, i el segur era anar amb Sharon. Que li podia haver eixit malament? Pot ser, però sí que és de veres que Estrella és una estrella, i ho ha demostrat. I, és clar, o sigui, no podia fer-ho malament tenint a Sharon i ella, perquè ella ja de per si té el talent, i ho hem vist amb aquelles seves, amb aquelles monges que van formar una parella espectacular. Després, en la passarel·la dedicada a esta Rafaela Carrà, el look d'Estrella a mi m'agrada molt, perquè jo l'he vist, allò que dia, crec que va ser l'anterior setmana, Anna Lokin, jo l'he vist molt draguejat, és a dir, no l'he vist tal qual Rafaela, però sí he vist a Rafaela en Estrella. El seu color, el color que tenim tots en la ment de Rafaela, i ser roig, i ser mono, dels 70, no? De 70 o 80, o sigui, a mi m'agrada molt també la desfet, no? Perquè al final era una barreja de diversos looks de Rafaela, però per a mi Estrella la veritat és que un 10 en esta runway. No sé tu què opines. A mi, es comencem perquè sóc molt poc objectiu, perquè és amiga meva també, però sí que m'agrada moltíssim, l'actitud de Rafaela estava ahí, l'outfit era meravellós i sí que estava molt draguejat. De fet, no sé per què quan vaig veure les sales aquestes que l'eixien com del cot, dic, hòstia, no sé, això pareix un... Me va recordar una miqueta, que jo no sé res de futbol, però me va recordar una miqueta a l'escut del València, no sé per què. No sé, ahí la primera cosa que me va vindre al cap, no sé per què, però era molt divertit, no sé, Estrella cada vegada que eixa la passarel·la pisa molt fort i no sabia jo que tenia aquest talent ella de pisar tan fort una passarel·la. Jo sé que ella és molt divertida, que s'ho passa molt bé interactuant amb la gent, cantant i demés, però per a mi aquesta sorpresa en Drag Race de veure pisar així a la passarel·la ha sigut impressionant per a mi, per com la connecta així, impressionant, la veritat. Està mostrant-nos molt d'Estrella i allò que sempre hem dit o hem llegit, que Sharon pot ser la guanyadora d'esta temporada, jo pense que pot haver sorpasso d'Estrella. És que, ojo, perquè Estrella està donant molts bons moments. És de veres que l'anterior passarel·la, l'anterior programa va ser de les dos del bottom, però vull dir, un mal programa el pot tindre qualsevol, o sigui que compte perquè Estrella pisa molt fort. I parlant de la companya de Sharon, en esta passarel·la no ha destacat tant com en altres, és de veres que el jurat li ha dit que li faltava tal volta en l'outfit en si un tono més, no? Un color més daurat, més vistós, però l'actitud estava. Jo veia a Rafaela, del que coneguem, perquè clar, de Rafaela sí que és de veres que la gent tal volta millor de la meva generació l'hem vista ja molt més major, però sí que és de veres que a mi me'n recordava molt a Rafaela, de vídeos que podem veure per YouTube o inclús per la televisió quan fan recordatoris d'altres anys, d'anys anteriors del programa o dels seus programes que tenia. Però sí que he vist l'actitud, he vist la passarel·la de Sharon perfecta de Rafaela. I és que és de veres que la parella que fan Sharon i Estrella m'encanta. Jo no sé, Sharon, per a tu, per a mi és de veres que és una de les favorites, però és que estan ahí les dos, eh? És una de les favorites per a mi també. De fet, per a mi el top 3 ideal haguera sigut Setlas, Sharon i Estrella. I en aquesta passarel·la sí que he tingut el mateix problema que ha tingut el jurat, i és que jo crec que
de fet, l'outfit que portava segur que brillava més en persona que el que s'ha vist per televisió. Tal com comentava Dovima, que la seva reda aquesta de pesca no es veia bé per pantalla, però que en persona que tenia un altre efecte, jo crec que l'outfit de Sharon passava el mateix, que igual en persona es veia millor, però aquestes tires que tenia per així com que destacaven molt més que la brillantor que tenia l'outfit en si, i crec que això va ser una miqueta el problema, perquè l'actitud estava ahí, era Rafaela, a Sharon se li dona estupendíssimament imitar personatges, ja ho hem vist en Snatch Game i al seu Instagram, com ho fa de bé, però sí, he tingut el mateix problemeta, l'outfit com que li faltava més no sé, una miqueta més de resplendor, una miqueta més drag tot, no sé, ho he vist molt caracteritzat. Massa caracteritzat, no sé. Faltava un puntet drag ahí. Ahí està el dubte que a mi sempre m'he sorgit amb aquesta prova i que també Setlas llança la pregunta o llança la qüestió, perquè al final la categoria era la nit de les 1000 Rafaeles. Igual que en la primera temporada, la nit de les 1000 Rosalies. Què s'ha de fer en aquesta prova? Imitar o adaptar el teu drac? Jo sempre hi tinc un poc de dubte, perquè per a mi és de veres que és més draguejar o portar al teu drac i ser personatge, però en les dues passarel·les, tant en la de Rosalia com la de Rafaela, hem vist que el que han fet és portar a Rafaela. Algunes més que altres, com per exemple Estrella, que era un poc més draguejat, i altres menys draguejat, com era Sharon. Jo no sé tu què opines. No sé, jo crec que ahir sempre està com... crec que tots tenim el mateix dubte. I jo crec que quan li donen les categories a les reines, jo crec que sempre varien una miqueta. No sé per què, l'anterior temporada també crec que va passar que... No me'n recordo quin reto era, però crec que alguna va dir ui, pues a mi me van dir això i a mi me van dir això. No sé què és cas, no? Però, per exemple, jo l'any passat era Team Ugacio, m'agrada l'outfit de la Veneno. N'hi havia poquet de Veneno, però si te ho explica i és la seva inspiració, tindríem que acceptar l'art, l'ús de l'art que ha fet ahir, no? Entonces jo crec que me val qualsevol opció, que estiga draguejat i no molt draguejat, però sí que és veritat que em crida més l'atenció algo que digues, hòstia, Estrella, és Rafaela però està més draguejada, és més Estrella. És l'única que li trauria aquest dubte sempre. Tindrem aquest dubte, jo crec que sempre, Sí. i totes les persones que veiem el programa tindrem el dubte. Si alguna reina de l'anterior o d'esta ens veu o ens vol comentar-nos què els han dit, perquè al final també, ho hem comentat també en alguna de les review, sobretot en la passarel·la de les nines espanyoles, no entenem ben bé si els havien dit nina espanyola o nina de la infància. O sigui, no, a mi no em quadra que una producció com esta s'enganye, perquè no em quadra. Una altra cosa és que dins del desenvolupament del programa ho canvien, però clar, si ho canvien quan ja tens una cosa preparada no té molt de sentit. Però bueno, en fi, la següent parella, la següent parella creada també per Estrella, ja sabeu que com guanya el mini repte decidís quines parelles, és la formada per Benedita i Yurigi, que jo és de veres que he tornat a veure el capítol un parell de vegades més, sobretot ixa part, i a poc vaig veient l'espot. Però en un principi, la primera vegada que vaig veure, jo no vaig veure l'espot per cap lloc. És a dir, això no era un anunci, això era una història molt ben feta dins de la sexualització de les dones amb mamellotes i amb aquestes coses que al final, bé, per a riure's un poc, bé, com que estava patrocinat este capítol pel Pollofre, pues bueno, vale. Però jo no veia l'espot per cap lloc. És de veres que conforme l'he tornat a veure diverses vegades, ja veia un poc més com que intentaven contar una història i al final ja te diuen compte, vine a Espanya, que això és el que trobaràs si eres una dona de 50 anys que vol ser de 20. Vale. Estaven graciosos els dos? Sí. Ho han fet molt bé perquè han eixit un poc de la seva zona de confort o del que podem pensar d'elles? Pues també. No t'ho vaig dir que no.
però jo no he vist l'espot, de moment. Bueno, jo crec que Spot, més que Spot, era un vídeo de YouTube random, però que va estar molt divertit. I jo crec que no han eixit de la zona de confort, la veritat. O sigui, les dos de normal tenen una aura molt sexual, així, molt picantona, i crec que ho han fet també per estar una miqueta safe, diríem. L'espot va estar divertit, va estar molt guai. Sí que he notat que a vegades Benedicta tirava una miqueta de Yurigi en comparació, igual que no m'hi surt el nom ara. Igual que Sharon estava tirant... Bueno, no és que estava tirant, però destacava més que Estrella. Sí, en aquest sí que he notat que Benedicta sí que està tirant una miqueta més de Yuri, però bueno, ha estat divertit, massa sexual, sí, un vídeo molt random de YouTube, però bueno, molt divertit, però sí que és veritat que faltava una miqueta el professionalisme de convertir-ho a spot. A veure, he dit lo de la zona de confort, però me referia a que el que hem vist també en altres proves, com és la del diari de Putricia, que no eixir de la zona de confort, sinó el vores lletges, el vores diferents, no el vores tan perfectes com elles les veiem en les passarel·les, perquè sabem que en cada passarel·la ho fan perfectament bé, però eixir d'eixe perfeccionisme i no tindre por a fer el ridícul, que és el que realment estan fent ells dos en aquest spot. Estan fent el ridícul, però ho fan bé perquè te fan gràcia, te fan riure, però sí que te veus que la història en si, doncs ves, fins al final que te diuen vine a Espanya, pues, jo no vaig trobar l'espot. He escoltat, i gràcies a altres reines en les que parle, com per exemple Endis, que Endis m'ha donat molts tips per a este capítol, perquè jo no sé què vaig veure en el capítol, però és de veres que sembla ser un vídeo d'estos de que no saps què estàs veient fins al final. I no sé si eixa era la intenció que estàvem buscant, però a mi sí que és de veres que no m'ha fet molta gràcia, i això que és de la meva Benedicta, que jo la vull molt, però és de veres que ha sigut un spot meh. En la passarel·la sí que és de veres que les dos anaven guapíssimes, anaven perfectament en aquest homenatge a Rafaela. O sigui, hem vist, per cert, que Benedicta s'ha tintat la barba, se l'ha fet a rosa per a este capítol dedicat a Rafaela, i en la passarel·la a mi m'ha encantat aquest mono roig amb els braços, amb les campanes en els peus. O sigui, era totalment Rafaela, i a més te ho ha venut. O sigui, és a dir, ha eixit a la passarel·la ballant, fent venent-te com si fos Rafaela, i a mi m'ha encantat també, això sí que he de dir-ho. En la passarel·la, efectivament, les dues han estat meravelloses. Yurigi, el moment que s'ha tret el telèfon del Toto, bueno, jo estava chillant, digo, que maravilla és esta, però sí que se m'ha quedat una miqueta més, no sé, més simple en comparació a la de la seva companya. No sé per què, se m'ha quedat més... Bueno, m'ha agradat més el de Benedicta, no sé per què. Bueno, suposo que era més per l'actitud, també, per el mono aquest roig que portava sempre el Rafaela, i bueno, simplement crec que ha estat millor una miqueta el de Benedicta que el de Yurigi. Però són molt distints també, no sé si es poden comparar, és només gust personal de... Sí, Yurigi és de veres que anava amb un vestit blanc distint al que tenim en ment de Rafaela. Sí que és de veres que Rafaela ha presentat moltes gales en televisió, si no recorde malament també ha presentat algunes campanades. Vull dir, anava molt més elegant, no era el seu estil de ball o de videoclip, sinó que era un vestit més elegant, i el moment que se trau el telèfon del baix, de la figa, o sigui, és meravellós, perquè és de veres que ha donat el toc més graciós també dins d'una passarel·la un poc més elegant. Però sí que és de veres que els dos looks a mi m'han agradat molt, però juntant-ho amb el maxi repte, amb l'espot, s'han quedat un poc a mig camí, per això han estat les dos salvades. I el tercer grup ha sigut el format per Marina i Setlas, que han sigut el bottom, les dos del bottom, les dos que han anat a eliminació. I bé, l'espot
personalment, com a spot publicitari, l'he vist més que l'anterior, però estava totalment desestructurat, no estaven tampoc massa cohesionades elles dos. Bé, Setlas ja ho ha comentat per xarxes, també és de veres que en el capítol, en l'edit que ens han ensenyat, des del primer moment en què li toca de parella Marina, jo crec que ahir Setlas se rendís, vull dir, ahir diu no vaig a poder fer res, vaig a intentar salvar-me, però al final fa el que fa, l'espot és bueno, no saps tampoc, sí, t'estan venent festa i festa de dos ties que se'n van de discoteca, se posen popper hasta dalt i poc més, no sé, sí que és de veres que entre l'anterior i este per a mi és més spot, però poc estructurat. Setlas, a mi sí que em pareix graciós, o sigui, me pareix una altra graciosa, no com diu Yurigi, que ara després parlarem d'aquest moment Antac. A mi Setlas sí que me pareix graciosa. Marina, tot i ser ese caràcter que té en l'espot, doncs bé, ho salva, però sí que és de veres que en comparació este era el pitjor dels tres. Efectivament, era el pitjor. Crec que has començat molt bé, molt bé, has començat bé perquè t'introduïen bé els personatges que et venien, però després no sé què ha passat ahir, s'han començat a barallar les coses una mica i no sé, al final no tenia cap sentit, era molt això que dius, no vull mirar-ho però tinc que mirar-ho, no va tindre molt de sentit al final. Estic d'acord amb tu. Setlas me pareix graciosíssim, super graciós, o sigui, és el típic amic que tindria per anar de birres, ja només en com parla, l'actitud que té, me pareix graciosíssim, o sigui, però sí que és cert que Marina, pues, bueno, no se te pot donar tot bé, filla, o sigui, ja bastant que ets bona actriu, improvisant pot ser no, o tenir que fer-lo tu no, però ja va demostrar que podia fer un bon musical, com va fer en La Llamadraz, però, claro, no tens que ser perfecte en tot, i si no és graciosa, no és graciosa, ella és de passareles, ella és de ballar, és de... bueno, sí, però la gràcia, pues, bueno, pot ser que justeta, i els personatges que estaven massa, com que, no sé, un ocho apellidos vascos, catalán, canario, ahí, que... no, simplement no, va ser com... No. No. És que no estaven tampoc massa cohesionades, però jo crec que precisament per això Marina ens han ensenyat durant tota la competència que Marina ha estat molt distant de totes. Sí que és de veres que en aquest capítol es mostra un poc més oberta, que quan parla amb Estrella sobre son pare i sa mare, sí que ens mostra un poc més aquesta part humana, però Marina l'hem vista molt seca, no? Com molt... per a ella, molt professional i molt diva, però molt distant de la resta, i jo crec que també ha jugat un poc en la seva contra, juntar-se amb Setlas, que és de veres que Estrella, en aquest moment de donar-li les parelles, s'ha salvat ella el cul, però ha tirat a la fossa a Setlas i a Marina, o sigui, això és de veres, però que és totalment lícit, perquè al final estàs en una competència i tu has de salvar-te tu, o sigui, jo no crec que hagi fet mal formant aquestes parelles, però Setlas s'ha rendit en aquest primer moment i ha tirat la tovalla després en el lip-sync, crec jo. Jo crec que Estrella, coneixent-la, no ho ha fet a males, com diríem, és que ni de conya posaria la mà al foc i sé que no em cremaria perquè no ho ha fet així. Però sí que és cert que si haguera intercanviat les parelles que ha creat, haguera sigut una dinàmica totalment distinta a la que hem vist, segur, i potser haguérem vist un lip-sync encara més apoteòsic, o igual no, però jo crec que sí. Però sí que és cert que si haguera canviat una miqueta les parelles, que jo crec que ha dit el primer que li ha vingut al cap, pues haguera sigut molt diferent. Jo no estic amb tu amb allò de que ha sigut per lo que li ha vingut a la ment. Jo crec que sí que ho ha pensat, però... Crec que no, de veritat que no, Tampoc la coneix, tampoc la... I sabent com li ha fet les coses, jo crec que no, En qualsevol cas, jo crec que està totalment justificat dins d'una dinàmica d'un concurs. Vull dir, tu vas guanyar i tu has d'anar, i si tu tens en la teva mà... És el mateix que passava amb Diamante, que la tatxaven
de ser una estratega, d'anar a per totes, ja, però és que tu estàs en un concurs i vas guanyar, vull dir, Exacte. és el que hi ha, és el que hi ha, i si has d'emportar-te a tot el món per davant per guanyar tu, és totalment lícit. Ara, que vulguis fer-ho més suau o més fort, això ja és cosa teua. En fi, la qüestió és que han anat les dos al bottom, abans del bottom han anat a la passarel·la, a aquesta passarel·la que Marina ha anat amb un outfit molt senzillet, un body amb la part de les mamelles, amb lentejuela i la jaqueta també, però ho ha donat totalment la passarel·la, se li ha vist molt Rafaela, a mi m'ha agradat, no és de veres, és de veres que no ha sigut el millor, però bé, resolt. Sí, Marina el que té és que pisa també la passarel·la amb una força, com Estrella, com la va pisar Diamante també, i te ven tot el que ella et vol vendre. Si et fica una bolsa de basura damunt i vol fer-lo fashion i dir tinc que guanyar, també, jo crec que també ho faria, perquè és el que va ser l'anterior capítol, quan van tindre que fer el vol. Jo, el tercer look, que vull comentar ara una mica, no pareixia tan roí com ho deien els jutges ni més, i crec que ho va defendre molt bé per no saber cosir ni res. I el que estàs parlant abans del tema de com vols fer les coses en la competició, una cosa és fer-lo com Morgan McMichaels, el primer capítol, dir vaig a tirar la més forta. Una altra cosa és marcar-se un Willow Pill, estar callat tota la temporada i matar-les en silenci. O sigui que... no sé per què tot això, però bueno, crec que ho volia comentar abans i ho tenia que dir, ho he dit. Però bueno, Marina la passarà molt bé, boníssima. I la passarel·la també de Setlas, a mi m'ha agradat perquè al final és una de les que ha fet una reinterpretació, no, de Rafaela, no ha fet la Rafaela com a tal, amb un outfit també en aquests tons daurats, també molt característics de Rafaela, amb el seu característic maquillatge de Setlas. Clar, és que jo no crec que hagi sigut dels pitjors. El que passa és que el Maxi Repte és de veres que no l'ha salvada, és que amb el Maxi Repte no han pogut salvar-la, però no crec que siga dels pitjors outfits ni d'esta passarel·la ni de tota la competició. Jo crec que Setlas ho ha venut molt bé. No, l'outfit no va ser dels pitjors, però ni de conya. Ara sí que em sento jo una miqueta hipòcrita, perquè l'outfit m'ha agradat moltíssim, però sí que és cert que el que estan dient abans de draguejar-lo més o llevar-lo més a lo personal, haguera canviat només que la cara no sigués tan blanca. Els ulls bé, guai, Setlas, exagerats, però el contrast que n'hi havia entre l'outfit super daurat i la cara tan blanca, hi havia algo ahí que personalment, per gust meu personal, no em xirriava una miqueta, no l'acaba de veure bé, no sé per què, però crec que ja és gust meu personal, però ni de conya va ser un dels pitjors outfits, per si que el Maxi Repte no n'hi havia per on agarrar-lo. De fet, vaig a dir una cosa, no sé si se me cancel·larà, si alguna persona veu este capítol, alguna persona italiana o alguna persona relacionada amb Drag Race Italia veu este capítol i me cancel·larà, jo vaig a dir una cosa, i és que el capítol dedicat a Rafaela Carrà en Drag Race Espanya li ha pegat moltes voltes al de Drag Race Italia. Jo crec, cancel·leu-me si voleu, no m'importa, però crec que no només, o sigui, no només pels outfits, perquè sí que és de veres que l'outfit que portava, no me'n recordo ara com es diu, una de les concursants de Drag Race Italia, era perfecte, o sigui, era Rafaela Carrà en la seva essència, però la resta, a mi, no em van dir... Sí, en aquest moment va dir, vale, sí, bueno, Rafaela, però després de veure Drag Race Espanya m'han agradat moltíssim més i m'han recordat molt més a Rafaela els d'Espanya, almenys amb la imatge que tenim a Espanya de Rafaela. És de veres que a Itàlia poden tindre més referències d'esta senyora, però a mi la passarel·la, el Maxi Repte d'aquesta temporada de Drag Race Italia, del musical de Rafaela, ja em va aparèixer un poc, però la passarel·la, menys una o dos que se salvaven, així la veritat és que totes han fet una passarel·la molt homenatge a Rafaela, en el meu parer, això sí.
Jo no sé tu què penses. No t'ha de cancel·lar ningú perquè avui has decidit parlar el llenguatge de la veritat. Li ha donat com 10.000 voltes al capítol d'Itàlia, o 100 voltes que n'hi ha que ser una miqueta crítics. El que van fer a Itàlia, n'hi havia alguna que estava molt bé, però Espanya és que se las ha comido, bàsicament. Farida Khan, ja m'han recordat. Farida Khan i Divinity van ser un poc les que, millor per a mi, varen mostrar l'essència de Rafaela. Ara bé, també és de veres que en la passarel·la d'elles feren una passarel·la normal i corrent de caminar, mostrar el que estaven ensenyant i ja està. I les d'Espanya ja ho diré. Actitud. Han iniciat la passarel·la amb més actitud, ballant com si foren Rafaela, mostrant l'outfit, però a més creient-se que eren Rafaela, no com els d'Itàlia. Per això dic que a mi m'agrada més. Ja ho va dir Laura Pausini, crec que va ser una entrevista fa poquet, no me'n recordo aquí, que li van parlar de Rafaela Carrà, i crec que va dir algo com no s'esperava que Espanya tratara també a Rafaela, no obviamente en Drag Race, sinó en general, que no s'esperava que Espanya tractara també a Rafaela com la tracten a Itàlia, i a més sent una cantant estrangera i a més, i crec que ha passat el mateix en Drag Race, tant comparant l'espanyol en l'italià. Jo ja ho he dit. Jo també. A mi m'agrada més. Així és que endavant, que siga el que siga. La qüestió és que ha acabat la passarel·la i ha vingut ese moment de la pregunta. La pregunta. En totes les franquícies, o la majoria es fa, de preguntar-li a les reines qui s'ha d'anar. I hi ha hagut un moment molt tens, perquè és de veres que la majoria han dit que Marina era la que havia d'anar-se'n, i després ha estat aquest moment aquest moment dins del taller, que ahir han saltat xispes, ha hagut una mascleta, ha hagut un castell, jo no sé què ha passat, però després en xarxes també s'ha esclatat, o sigui, les xarxes han esclatat amb l'actitud de Giurigi, perquè s'ha posat molt a la defensiva, ens ha recordat aquest moment dels pets de Marina en Natreantac. No sé, tu quina opinió tens al respecte, perquè jo és que he llegit tantes coses que ja no sé què pensar. A veure, crec, comencem per Marina, que ha sigut la més, no atacada, però sí la més perjudicada, sí, clar. L'actitud com la tens que tindre, és que és un concurs, no tens que llevar-te-ho a personal, basat en el Maxi Rep de la setmana ha sigut probablement la pitjor, però sí que és cert que l'actitud de Giurigi, com la podria entendre en l'anterior baralla que va tindre en Marina, en aquest cas per a mi ha sigut com una niñatada, no em pareixia molt correcte el moment, no sé. Amb el telèfon, si hagués dit una altra cosa al telèfon, en plan, algo més realment divertit i no anar a ferir a algú, perquè jo veia la cara d'Estrella i la de Setlas i jo sí que estic més d'acord en l'opinió de Setlas en aquest moment. Ojo, adoro a Giurigi, l'adoro, però l'adoro màximo. Lo que passa és que, aquest moment ha sigut un poquet lleig per la seva part, la veritat. No m'esperava aquesta resposta ni res, no sé. No estic d'acord, vaja, no em pareix algo bonic d'escoltar ni de veure. S'ha sentit atacada, ha reaccionat un poc a la defensiva, la resta han sigut tal volta un poc més madures i han contestat d'una altra manera. No sé, la veritat és que el tema de la versatilitat que ho ha tret Setlas, precisament, és una cosa que jo també parle amb moltes de vosaltres. Jo no arribo a entendre ben bé aquesta versatilitat dins del programa, perquè al cap i a la fi tu has de mostrar i has de demostrar el teu art, i si el teu art significa no ser versàtil, no canvies, però dins del teu drag. És a dir, jo sempre ho dic amb el tema de les plataformes amb els drags canaris. Si el teu drag és dur plataformes, no és ser més versàtil posar-te plataformes, perquè a l'inrevés no es fa mai, és a dir, a la resta de reines no se'ls obliga a portar plataformes per ser més versàtils. Sí que és de veres que Setlas ens ha mostrat tot un poc un ventall més ampli que ens va mostrar
Vulcano en la segona temporada. És de veres que Vulcano va durar 2 capítols, tampoc va mostrar molt, 2 o 3? 2. No podia mostrar molt més. Setlas ha mostrat més versatilitat. Que Yurigi no. Jo no sabria dir si ha mostrat més o menys versatilitat. El cas és que sí que és de veres que ha estat igual un poc més plana, però això vol dir no ser versàtil, ser constant. No sé jo, És que jo crec que Yurigi sí que ha demostrat versatilitat a l'hora dels outfits, de la passarel·la, però sí que és cert que, clar, com és la seva personalitat, ahí estic d'acord en ella, pues, pisa la passarel·la com la pisa, perquè és la seva personalitat. Sí que és cert que Setlas, pues, amb tots aquests temes, plataformes i demés, entenc també el seu punt de vista de, hosti, a mi me poden fotre fora només per portar sempre plataformes i tinc com que esforçar-me una mica més només perquè el meu drag és no tan convencional per al programa, per això entenc que es senta una mica més atacat, però sí que és cert que les dos jo crec que han mostrat molta versatilitat, cadascuna amb el seu drag, no ho sé, no. És que això de la versatilitat també és molt... Sí, és que, clar, versatilitat en quin sentit? Perquè igual allò de portar plataformes o no, per a qui és versàtil i per a qui no, perquè clar, és el que diguem, a la resta tampoc els obliguen a portar-se plataformes, per tant són versàtils o no. És molt ambigu, però és de veres que el moment d'aquest atac ha començat molt fort, s'han barallat un poc, no ha hagut enteniment entre totes, però és totalment entendible. Estan en una pressió, tenen una pressió damunt molt forta, estan en una competició, Setlas ho ha dit, i se'n d'allí, se'n van, no parlen en ningú més que entre elles. És molt difícil, crec jo, eixir ben parada d'aquestes situacions. Sí. La qüestió és que, al cap i a la fi, això és un programa de televisió, jo sempre ho dic, això és un programa de televisió. Exacte. El que ens estan mostrant no és més que una competició amb unes proves aleatòries que igual hagueren estat dividides d'una altra manera i la situació seria una altra, que no hem de fer cas a tot el que veiem, perquè ens estan mostrant un reality, i que participar en aquest concurs no demostra com de gran o com de pitjor o com de bona sigues en el drag. El drag al cap i a la fi és una forma d'art que cada un l'entén d'una manera i cada un l'interpreta d'una manera. Això és un programa i t'estan dient que has de fer això i això, però fora d'això és molt més el drag. Així que després d'aquest alegat, que jo crec que ha quedat bonico, no? Sí, preciós. Bueno, parlarem del lip-sync, i si el lip-sync que si al principi del programa Setlas ja s'havia rendit i havia tirat la tovallola, en este lip-sync directament diu me'n vaig. Efectivament. No sé qui va dir que, pot ser per els tacons que portava... No, s'ha tirat en plataformes de 30 centímetres, no és per això, simplement no era el seu moment, no era la seva canció, no ho estava disfrutant i jo entenc que tota la pressió, com has dit tu abans, i tot el que tenen que passar per ahí dins, pues, hi ha un moment que ja la persona pues, no pot més, i no mira el cas de Dovima l'any passat, que ja va estallar, va plorar, i sí que n'hi ha una concursant que sempre recomana el mateix a totes. Si te vols presentar, agarra't unes bones sessions amb el psicòleg abans d'entrar per preparar-te, perquè és molt de xute per al cap, i jo crec que és el que li ha passat a Setlas, per molt bé que ho hagi estat fent tota la temporada, sobretot l'últim capítol que va guanyar, pues bueno, ha passat el que ha passat, no ha estat còmode en el maxi repte i pues bueno, al final s'ha notat en el lip-sync. I Marina ha estat, bueno, meravellosa, o sigui, ja l'he vist jo així a Barcelona actuar i és que és impressionant com es menja l'escenari, i ho ha demostrat en el lip-sync. Va ser Rafaela, actitud Rafaela des del primer moment, el ball, tot, impressionant. Un lip-sync per a mi, per part de Marina, d'absolut 10. Sí, la veritat és que Marina ho va fer meravellós. Setlas, el tema dels tacons, que ho diuen tras la carrera amb Anna Lokin, que els tacons no eren els adequats per a ballar, carinyo, no series la primera reina que se lleva els tacons per a ballar. I no passa res, però lluita. I a mi m'ha faltat
ixa lluita per quedar-se, que sí que Marina ho ha lluitat amb totes les forces per a quedar-se, i finalment s'ha quedat. Marina Setlas, hem de dir-la adeu, era almenys un del meu top 3, la veritat. Sí que és veritat que aquesta temporada tenia molts tops, però sí que és veritat que a mi Setlas m'agrada molt en les gales de Canàries. Encara no l'he vista en directe i tinc... Mentira, la vaig veure un any en l'Orgull de Madrid, però estàvem molt junt i crec que ja conforme arribava estava acabant, o sigui que no tinc tampoc molt de record de veure-la. Sí que tinc ganes de veure-la en directe perquè és el que he dit abans, al final això és un concurs i tu has de veure l'artista i has de veure la drac en directe, fora de tota aquesta pressió, perquè al cap i a la fi el que tenen és pressió. Per què? Per guanyar. O sigui, ja està, és que no n'hi ha més. No hem de valorar les dracs per el seu pas per el programa, sinó per tota la seva trajectòria i la que tindrà fora d'este programa. Així és que li diguem adeu, ens queden 5, ja queden pocs capítols per a conèixer la pròxima guanyadora d'esta temporada, i a tu només també t'hem de dir adeu. Ja hem acabat la review, moltíssimes gràcies per acceptar vindre així a comentar el capítol, i a veure si te passes per així per la teva terra. Home, sí. Mira, per a l'Orgull de Castelló estaré per ahí baix, i dins de... Bueno, en 2 setmanes, crec que el 21, que es fa per primera vegada l'Orgull a Alcoi, aniré a estar a l'Orgull d'Alcoi, que, bueno, té que ser, és el primer meu orgull com a travesti per ahí, i jo crec que va ser, bueno, impressionant. I a veure si torno a ver varietats un dia, que vaig estar ahí fa uns 2 mesos, més o menys, o sigui que ja t'avisaré. Sí, vas estar en falles, com comentaris, que estaves en falles, i clar, jo en falles no estic molt per la labor d'eixir de la meva falla. Ja, és normal. Però bueno. És normal. Damunt crec que tenia un concert també ese dia, no? Va ser el dia 11 o per ahí, crec que... No me'n recordo quin dia va ser, sí, no bueno, me'n recordo. La qüestió, en fi, té igual, que vas a vindre, vas a estar a Castelló, vas a estar al Alcoi, així és que gent d'Alcoi i gent de Castelló, ja sabeu, aneu a veure a Metal quan torne així a la seva terra, i també torneu la setmana que ve perquè tindrem un nou capítol ja arribant quasi a la final d'esta temporada. Així és que moltíssimes gràcies per estar així i ens veiem la setmana que ve. Adeu! Ciao, ciao!